Més de 32.000 aspirants de tot Espanya han realitzat avui les proves selectives per optar una de les 820 places de la Guàrdia Civil convocades per enguany. A les Illes s'hi han presentat 452 persones. Els aspirants han realitzat la prova a l'Escola d'Hoteleria de la Universitat. Enguany, com a novetat, s'ha ampliat el límit d'edat fins als 40 anys. Se ha ampliado hasta los 40 años, la edad de 18 a 40 años, para poder presentarse, y que hay 820 plazas para libres para poder presentarse. O sea, una convocatoria de los últimos años la más grande. La primera prova ha estat la d'ortografia. Seguidament s'han enfrontat a la prova de coneixements generals i, en darrer lloc, a la d'idiomes. Els que provin aquesta posició hauran de fer les proves físiques. L'objectiu, aconseguir una de les 820 places. En cas d'aconseguir-ho, s'incorporaran a l'Acadèmia de Guàrdies i Suboficials de Baeza, a Jaén, a mitjan mes que ve. Dels més de 32.000 aspirants, el 18% han estat dones i la resta, homes.